Sí, bona nit. Bona nit, companys de l'Espona. Bé, avui és un dia molt especial perquè després de tanta lluita per fi s'ha obert la primera Garrigós Oberta. Sí, aprofitarem l'ocasió per fer una mica de poble. Sí, pensem llegir un comunicat, sí. Molt bé. Primer de tot, volem saludar a tots els germans que ens han ajudat a fer possible aquest somni. Brigada Plantilla, Escamot Calví, Escamot Omells, Brigada Juncosa, Cèl·lules del Soleràs, Cèl·lula del Cogul, Guerrilla de la Pobla de Cérvols, Subcomando Floresta, Guerrilla de l'Albi, Subcomando Vilosell Negre, Subcomando Vilosell Roig, Plataforma Bovera, Brigada Granyena, Acció Junta, Albagés Acció Directa, Granyena Terra i Llibertat, Activistes de Cervià, Enriquí de Ferro i a totes les altres cèl·lules turments. Gràcies a tots vosaltres, la collita continua i les negociacions van per bon camí. La pressió terrorista pacifista ha assolit el primer dels nostres objectius, una garrigotaverna del poble i pel poble. La primera de les 31 futures garrigotavernes a la comarca. S'ha posat a la capital i ens ajudarà a subvencionar els gastos de l'organització en la lluita per aconseguir els següents objectius. Primer punt. Reivindiquem una Arbeca republicana. Estem contents d'una Arbeca multicultural amb magrebins, romanesos i tal. Però el que no ens pot aguantar és que els pixapins vinguin al Museu Català. Estem fent pressió al Consell Comarcal perquè el garriguenc sigui una llengua oficial. Però una Arbeca republicana, pixapins, torneu a casa. Segon punt. Exigim a les grans empreses afincades a la comarca, com Prefabricats Pujol i Bodegues Torres, paguin immediata i sistemàticament l'import revolucionari del Comando Garrigues. Aquestes grans empreses, tot i aportar treballs amb sous miserables, provoquen un canvi d'hàbit en la comarca i un gran impacte mediambiental. El petit empresari de la pagesia es troba més ofegat que mai, al no poder competir amb els preus que aquests mostres ofereixen. I si afegim l'abandó de les terres per part dels desertors del Chapo, Mossos d'Esquadra, ens trobem amb un futur que condemna la pagesia i recolza els nous rics. La terra per qui la treballa. La terra per qui la treballa. Tercer punt. Hem observat que la Direcció General de Trànsit i el Ministre d'Indústria ignoren totalment les nostres rutes comarcals. Una política que oblida les nostres carreteres i recolza obres faraòniques com l'AVE. No pot ser. Exigim un 50% del que l'AVE factura a la província de Lleida, així com una estació al Vilosell. Abolició dels viatges per l'autopista per qualsevol garriguenc i per tota la península ibèrica. I l'aeroport internacional d'Arbeca, a part de la ja exigida Albi Cervià. Volem fets, no paraules. Quart punt. Demanem total llibertat de mercat per a les nostres cooperatives de la zona, l'abolició dels impostos i subvencions pel desenvolupament dels productes d'origen de la nostra terra. Ser pagès no és cap delicte. Cinquè punt. Exigim la recuperació immediata de tots els pobles garriguencs històriques i l'amnistia de Josep Vedella, popularment conegut per Josu Ternera i amagat al terme de la Fuliola. Sisè punt. Demanem autogestió en l'àmbit monetari i total independència per la comarca. Això són les Garrigues, ni Catalunya ni Espanya. Independència per la comarca. Setè punt. Demanem que siguin declarats màrtirs tots els pagesos garriguencs morts en accident del rector. Són companys morts per la causa. Per tant, es declararà festiu el primer dilluns de cada mes, en memòria dels caiguts. Vuitè i últim punt. Sequera no. Aquestes han sigut sempre les nostres demandes, aquestes són avui les nostres exigències. Bona nit, companys de l'Espona, i a UPA Comando Garrigues. Sí, ho sento, però no podem contestar preguntes. Sí. Bona nit, a UPA Comando. Vale.